Bon dia a tots i totes. Som verd. Escamot verd. Començar aquest projecte fent uns cartells on els demanava als cotxes que, si us plau, no parquessin allà. Primer vam fer una diagnosi on vam estudiar com estava el centre de cara a la sostenibilitat. Les coses més sostenibles de Barcelona!